Xira s'han vist afectats per la Covid-19, un virus que ha fet estralls en la societat en què vivim, amb un impacte sense precedents en la nostra història i les conseqüències de la qual han arribat a totes les esferes de la nostra societat, com la llibertat, l'economia i la més important de totes, la de la vida. Encara queda molt per fer. El virus està latent, el virus està present, en repunts en diversos punts del territori nacional, de manera que no cal abaixar la guàrdia. I sobretot, haver après dels errors comesos. És per això que aquest espírit també ha d'acompanyar-nos en el moment d'homenatgear a les víctimes, d'entre les quals també hem tingut a la nostra ciutat. Sotmesa a votació la moció del Partit Popular a la incorporació de les esmenes formulades per l'alcalde president, el ple de l'Ajuntament, després de la deliberació i per unanimitat dels 20 membres presents en aquest moment en la sessió, va acordar. Primer, sumar-se a l'acte estatal d'homenatge a les víctimes que se celebrarà, que s'ha celebrat avui, el dia 16 de juliol. Per això hem organitzat este acte, per tal de recordar a les 6 persones d'Alzira, víctimes de la Covid-19, amb la corresponent solidaritat cap a les seues famílies i amistats pels moments tan durs que han passat, per les especials circumstàncies de comiat que han hagut de passar. Des d'ací, el nostre més sincer condol. També volem mostrar el nostre afecte a les 86 persones que han estat confirmades com a casos positius i que esperem que recuperen la seva salut i normalitat com més prompte possible si és que no s'han recuperat encara. L'altre motiu que ens reuneix avui ací és donar les gràcies, amb paraules majúscules, als professionals de la salut i de les residències de la nostra ciutat, les persones dels serveis socials en general i a les d'atenció a domicili en particular, els serveis de neteja, farmàcies, cossos de seguretat, l'exèrcit, protecció civil, treballadors i treballadores del sector alimentari i totes les entitats i les persones que han treballat durant l'estat d'alarma i que estan treballant per atendre de cobrir les necessitats de la població en general i en especial de les persones més vulnerables. Davant la situació de crisi excepcional provocada per la Covid-19, les entitats locals tornem a ser la primera porta a la qual crida el nostre veïnat. Com sempre, amb la màxima responsabilitat de l'administració local per la seva proximitat a la ciutadania, els ajuntaments donem resposta a les difícils situacions que està generant aquesta crisi, atenent també els diferents estats de necessitat. Davant l'impacte del coronavirus, hem de fer front a la pandèmia i lluitar units contra ella. Els ajuntaments assumeixen amb lleialtat el seu paper dins de l'estructura institucional, som estat, i oferim a la ciutadania la responsabilitat, la gestió, els serveis i la llei de seguretat que contribueix a mitigar, en la mesura de lo possible, els problemes, adversitats i preocupacions dels nostres veïns i veïnes. A l'Ajuntament d'Alzira, des dels temps de confinament, no hem deixat de prendre mesures i accions per fer front a l'impacte que la crisi sociosanitària i econòmica ha causat en la societat alzirenya. Menció especial mereix l'esforç portat a terme per l'àrea de polítiques inclusives i serveis socials per tal d'acompanyar i no deixar darrere a les persones més vulnerables. Treball que ha comptat amb la tasca feta pels voluntaris i voluntàries de l'Agrupació de Protecció Civil, Creu Roja i altres organitzacions solidàries de la ciutat. També hem de reconèixer la tasca i el gran treball de la policia local amb un gran risc al carrer fent respectar les mesures de confinament. La solidaritat del poble sireny s'ha reflexat també en el fons solidari Som Alzira, on els ciutadans, agrupacions, entitats i el mateix Ajuntament han fet les seues aportacions. A vegades, l'ús desafortunat de les xarxes socials per a desinformar juguen en contra de tots i especialment dels ciutadans, dels nostres veïns.
sumen confusió a una situació d'extrema gravetat. No es pot improvisar el futur amb decisions sense cap base. Hem de ser solidaris. Allò que es faça durant el coronavirus serà decisiu per allò que vindrà després. Per això, hem de rebutjar aquest tipus de conductes, sense que això s'interpreti en cap moment com un menyscapte a la llibertat d'expressió i opinió. És evident que les entitats locals de la Comunitat Valenciana estan capacitades per assumir les competències i finançament que permet escometre el desenvolupament i creixement de les nostres ciutats. Com sempre, s'ha demostrat perquè som els primers a respondre i sempre amb immediatesa i eficàcia. Des de l'Ajuntament d'Alzira, donant suport al municipalisme valencià, considerem necessari mantindre la reivindicació de determinats aspectes que són claus per albirar la nostra comunitat en un escenari de construcció positiva. Per això donem el nostre suport a les reivindicacions fetes des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, per les quals instem al Govern d'Espanya que els ajuntaments puguen disposar del 100% del superàvit, flexibilitzant la regla de despesa per a totes les entitats locals amb superàvit. La lluita contra el coronavirus en tots els seus àmbits és ara prioritària. Amb això, tots tenim que atendre les recomanacions de les autoritats sanitàries i de ser responsables de forma individual i col·lectivament també. Només amb la unió, col·laboració i solidaritat de tots podrem frenar aquesta pandèmia. La riquesa de la nostra terra és el vostre valor col·lectiu. Per tant, més enllà de signes polítics, amb l'espírit i l'entrega d'esta corporació municipal, dels seus treballadors i treballadores i del seu compromís al costat i tindre tenacitat, valentia i el coratge també de la ciutadania alsirenya, donem la seguretat des d'aquest ajuntament i l'esperança de que anem a tirar endavant. És el moment de la unió, és el moment de lluitar contra el Covid-19, fora de partidismes, perquè tots som alsirenys.